Això de la neteja en broma, evidentment. El que no és broma és que el Sant Andreu podia mantenir el coliderat en el grup tercer de la segona B, però va perdre l'oportunitat. Va ser víctima d'una història que es repeteix molt sovint, però en què cauen encara molts equips. Aquest jugador, el jugador que va marcar ahir el gol, Jordi Martínez, jugava fa 2 temporades al Sant Andreu. Ahir tornava al Narcís Sala, vestit de garenc, i va marcar el gol que fa sortir el Terrassa de la zona baixa en un partit molt intens. A les grades del Narcís Sala hi havia ahir una gran pancarta, diferent si més no pel fet que és poc habitual que sigui l'entrenador el gran protagonista. Nacho González, vitorià, que ha fet grans les últimes campanyes amb el Sant Andreu, veia reconeguda així ahir la seva labor. Agradecerles un poquito ese apoyo, ¿no? La rabia que me da pues que no haya podido ser con una victoria, ¿no? Pero bueno, lógicamente como persona y humano que soy, pues coño, estas cosas pues yo creo que a uno se le ponen los vellos de punta, ¿no? La llàstima pels de casa va ser que no van poder celebrar triomfalment. Van perdre contra el Terrassa, que va treure bon profit d'aquesta jugada iniciada amb un servei del porter Relaño. La jugada per l'esquerra, amb centrada de Boniquet, la va rematar al fons de la xarxa Jordi Martínez. L'exandreuenc no va celebrar aquest gol, que va arribar en el minut 18. Els de Sergi Lovera continuarien així amb la seva recuperació després d'un inici de lliga gens bo. El segon podria haver arribat en el minut 31 amb una rematada al travesser del mateix Jordi Martínez. Sí, màxima eficàcia, bueno, no, el 50%, perquè hi ha hagut un pal que si hagués sigut el 0-2, doncs potser sí que hauríem fet un altre partit sense patir tant, no? Però sí, eficàcia de cara a porta i sobretot molta solvència a nivell defensiu. A l'inici de la segona part, Morales va refusar aquesta pilota enverinada i va donar pas a un període en què el Terrassa va renunciar a l'atac i van fer un entramat defensiu que va ser insuperable pels de Nacho González. A més, el Narcís Sala van reclamar penal en algunes accions dubtoses. No te puedo decir nada, yo creo que lo único que me gustaría ver es las valoraciones que hacen estos arbitrajes, ¿no? Me gustaría saber la nota que se le pone hoy al árbitro, no, sin más, no hay vuelta atrás. Sí, com si el Sant Andreu ahir va perdre el liderat i també la imbatibilitat a casa.